I l'Espanya Hoquei ha rebut una bona notícia. El comitè d'apel·lació ha estimat el seu recurs i li ha revocat les sancions que competició li havia imposat. L'equip mallorquí no va poder viatjar el passat 14 de desembre a les Palmes de Gran Canària per jugar contra el Molina Sport pel temporal. Competició va sancionar els balears donant la victòria a l'equip local i restant 3 punts als mallorquins i una multa de 3.000 euros. Ara, la segona instància ha donat la raó a l'Espanya Hoquei i, per tant, en principi, el partit es jugarà dia 1 de febrer.